El govern espanyol acusa Manel Álvarez, al càrrec dels permisos administratius, d'haver omès la responsabilitat a l'acte de les despertades l'últim dia de festa major. Segons l'administració, s'han incomplert tres condicions. La primera exigeix la presència de la policia local en el moment de l'actuació. Ja s'ha posat en coneixement tant de l'Ajuntament com de policia local. Evidentment, això doncs, ja els hi tocaran els de rebatre. Aquí sí que jo no puc dir res més. Ell ja indicava en el seu Facebook, del qual van guardar còpia, que la policia estava mirant cap a un altre costat. O sigui, ell mateix reconeix que la policia hi era ja. O sigui, ens sorprèn molt que en la denúncia que es va posar tres dies després dels fets afirmi que la policia no hi era, quan el que els acusava és que estaven mirant a un altre costat. El segon motiu de la sanció és que no s'hauria d'haver apuntat a persones concretes. Jaime Gelada va assegurar als mitjans que s'havia sentit afusellat. En totes o en moltes de les declaracions públiques que va fer el senyor Gelada doncs els dies posteriors a la denúncia, reconeixia obertament que no li havien apuntat a ell, que havien apuntat a dalt, literalment, havíamos apuntado arriba. Per últim, la delegació del govern considera també una infracció greu que una persona portés una arma durant l'actuació sense l'autorització especial. La mateixa imatge que aquest senyor va facilitar a un important mitjà de comunicació estatal per denunciar els fets, doncs aquesta imatge, quan no hi és retallada, es veu aquesta persona de la que se m'acusa que se li ha subministrat, com està en un cas recolzat a la paret i en un altre cas en la càmera de fotografies traient fotos, en la qual em porta a preguntar-me si això no és una alteració o una falsificació de proves, donat que si aquesta és la prova de càrrec, com així se'n va deixar veure l'expedient d'ahir, aquesta fotografia, d'on treu aquest senyor que es porta, que la persona que ha indicat doncs portava aquesta arma. El sancionat particular ja ha confirmat que portarà proves per desmentir les tres condicions de les que se l'acusa i així defensar-se de la sanció de 25.000 euros.